Sonírica és moltes coses, vull dir, és un espai de trobada de la ment, dels desitjos, de les emocions, de tots els que participem. És un somni. De fet, comença com un somni musical, no? De que ens trobem gent que toquem, però que també tenim aquest neguit de que la música és quelcom més, que et porta una dimensió més. I a partir d'aquí anem construint, no? O sigui, hi ha espai per la part visual, hi ha espai per la part sonora i hi ha espai per la part reflexiva de la trobada d'aquests dos àmbits, no? Sonírica és so oníric, o sigui, l'oníric, és a dir, dels somnis, i el so, no? Com deia la Génesis, al principi fue el verbo. Vull dir que la idea aquesta de que els somnis i el so i l'oníric es barregen amb aquesta dimensió que som nosaltres en el fons. Això és sonírica. Sonírica som tots els que travessem aquest espai de so i oníric, és a dir, aquí on ens trobem tots, no? On conversem a través de les nostres emocions, a través de les nostres creacions visuals, sonores, etc. Vam començar i clar, van canviant la gent com canvia aquest espai, no? I com canvia la vida. Però sempre queda algun rastre. I jo crec que sonírica som tots. Tots tenim un espai soníric dintre. L'únic que a vegades es manifesta més, no? I d'altres no tant, segons aquests moments de la vida, no? que anem travessant. I en principi som o quedem com un nucli, el nucli actual, podríem dir, som el Félix Bordes, el Carlos Garrido, i ara a últim moment va venir del sud, després de molts anys que havia estat prèviament amb nosaltres, el José Luis Viturtia. I últimament, podria afegir ara que ha vingut també un nou component de Kazajistan, la Elena Romanenko, em sembla que és. No sé si ho pronuncio bé. I a poc això va evolucionant i amb les incorporacions ara que estem provant com un format més, diguem, de rock més simfònic, quasi bé com dels 70, amb un bateria que ja havia tocat prèviament amb nosaltres i que forma part també d'un grup amb els que toca el Fèlix, i un baixista que també havia tocat. Ja us dic, és una qüestió de travessar. Qui vulgui ho pot ser. Quan? El temps. El temps en el format so i oníric també és molt relatiu. És tan relatiu com el que és temps. Jo crec que sempre ha estat. El que passa és que va esclatar, no? Dic que sempre ha estat perquè com que tots hem tocat sempre, la música ens ha acompanyat i tots tenim aquesta inquietud audiovisual, com a mínim per la meva part i per part del Fèlix també, i jo crec que per part de tots els que estem a Sonírica. El quan és això, quan ens anem trobant. Ens vam trobar fa 30 anys i des d'aleshores ens hem anat trobant, hem anat composant, hem anat creant i hem anat tocant.
Una mica per això, com deia el meu pare, com a músics de clausura, Vull dir, tampoc era per oferir... Volíem oferir les nostres creacions, però el que volíem era crear, trobar-nos i treure'n fora aquesta creació, Quan? Nosaltres assagem, normalment ens trobem un dia a la setmana, no? Com una cosa habitual per poder generar una organització, no? Dintre del que podria ser tenir un repertori, etc. El qual no vol dir que sempre acabem tocant, sinó que a vegades simplement parlem, a vegades simplement mirem alguna cosa i parlem sobre aquella cosa. Vull dir, a vegades ens prenem unes cerveses, a vegades res, no? Hi ha vegades que no podem quedar, no? Però sí, com a mètode és aquest. I quan al futur, pues, quan tot el que sigui possible. On? Sonírica és on the table, in my head, és arreu. Aleshores, nosaltres intentem atrapar-la. Per tant, allà on nosaltres estem, intentem que hi sigui, no? Atrapar el moment, atrapar la inspiració que es diu, no? I com deia Picasso, que te pille trabajando, que és el millor. Per això tenir un cert rigor, un hàbit, no?, de treball, ja us dic, cada dilluns, no?, ho fem, on, doncs, a un lloc que ens agrada dir-li així, en honor a, ara ho veureu, la fortaleza de la soledad. Us sona? Superman. És un petit espai que té el Fèlix on ell treballa, és una cucada, està allà a dalt, és un estudi que està preparadet per encabir-hi 4 persones, però hi hem estat fins a 12, vull dir, ben posadets, ben organitzat, i cap tot molt bé. I on? Doncs aquí és un bon lloc, on hi ha tantes lletres, on es pot reflexionar, on hi ha espais onírics, espais de so, vull dir que on sonírica està arreu. Només s'ha de treure. Per cert, toquem aquí el 18 d'abril els tastets musicals sembla que són a les 12. Ok? Com? A efectes pràctics, Sonírica sona com els que hi ha en aquell moment a Sonírica. Evidentment, quan hi ha darrere 30 anys han hagut diverses fases, no? Han hagut fases també, no?, que teníem un tipus de bateria, una altra. Quan ens vam quedar simplement el Fèlix i jo, doncs, vam apostar més per un so més d'estudi, més tipus Alan Parsons, però sempre hem mantingut la idea d'autor, no cantautor, sinó d'autor, però simfònic. Jo crec que el que sempre hem mantingut és la part més simfònica. Ja dic, no? O sigui, més amb una ajuda de màquina, una ajuda digital o una ajuda més analògica, com pot ser ara, no?, que hi ha el Fèlix que toca la guitarra elèctrica,
el Quico toca el baix, l'Àlex toca la bateria, el José Luis toca la guitarra espanyola, l'Helena toca el violí i jo toco els teclats. Aleshores, per això, ara en aquest moment podríem dir que és com un rock simfònic. I quin caliu té? Doncs aquest, la solera de 30 anys i la influència variopinta, no? Perquè quan vas treballant et va agradant coses, vull dir, tu també vas evolucionant i vas absorbint i vas incorporant, que és el que anava dient, no? Sonírica és això, vull dir, si caces un moment i tens una incorporació recent, doncs potser la incorpores allà. Com? Com vindrem? No ho sabem, perquè l'última incorporació és molt recent i no sé si ens donarà temps i potser fem un mix entre més acústic i més simfònic, rock simfònic, ja ho veurem, però segur que agrada, això és seguríssim. I de fet, una característica, per això he dit lo d'autor, són les lletres, les intentem mimar molt. Vull dir, i de fet les confeccionem, com podríem dir, no? Tal com surten, però intentant que tinguin un equilibri d'aquest oníric. No és de la impronta de carrer, sinó amb aquest algo que estem intentant aportar, no? Aquest espai més dels somnis, no? De fet, la primera banda, diguem, pre-sonírica es deia Somni. Som objectes musicals no identificats, tal com sona. I per això és cuidar la lletra. I ho fem tant en castellà com en català perquè és, ja ho dic, com que és copsar un moment, doncs depèn com et surti. Per què? Perquè tal com va dir un senyor en un concert, la música és la vida. Anava com anava l'home, però allò que diuen, no? A los borrachos y a los niños moltes vegades tenen raó, cuidado. I és veritat, vull dir, el fet de quan tu tens una emoció que la pots exposar, ja no exposar a ningú, sinó treure i corporitzar d'alguna manera, ja dic, no? Sigui a nivell gràfic o a nivell sonor, a vegades no cal ni que vagi més enllà. Ja t'ho he dit abans, no? Que el meu pare deia que érem músics de clausura. De fet, amb l'altre grup, amb el Ròxido, no hem fet cap concert. Bueno, sí, vam fer aquest de aquí a la plaça Vella, quan es va fer allò dels grups i tal, que vam tocar una cançó, però hem fet alguna cosa, però per alguna festa privada, no? Un cumple d'un col·lega i coses així, però res més, amb no sé quants anys. Doncs és això, vull dir, jo crec que hi ha molts grups que funcionen així, és per aquest és una comunió, en el fons, quan tu t'ajuntes amb una gent i que tu pots treure una cosa que forma part del cap de tots, no? És una entitat més gran que tots i que a més ens mou i ens fa sentir vius. Per tant, el perquè de la música és perquè ens fa sentir vius. Per qui? Doncs per tots els que es vulguin sentir vius, també. Vull dir, pensem que el que oferim pot obrir aquestes portes a aquell moment que has copsat, no? O sigui, és com dirigir la percepció en un moment que dius, paga la pena, no? O sigui, i per això paga la pena viure. Jo crec que són aquests
petits moments que et fan sentir en pau, et fan sentir bé, i per tant rescatar-los a través d'aquests mitjans com és la música o l'audiovisual, o tot junt, no? Que és el que pretenem fer entre tots, doncs pot portar a la persona que ho estigui escoltant a aquell instant, a copsar aquell raig de sol que dius, uau, aquí em quedaria una eternitat, que és un segon a vegades, però és això, doncs per tots els que gaudeixin d'això. Per aquest motiu, us convidem a venir a tots els que vulgueu participar d'aquesta comunió, digueu-li com vulgueu, no? D'aquesta, no? Obrir portes a la percepció sonora i visual no ho sé, perquè clar, l'aspecte visual és més complicat fer un audiovisual al matí, perquè ho farem dissabte 18 a les 12 aquí a la biblioteca, i en aquest espai, no, que convida també, perquè és l'amplitud, ja ho he dit abans, no? També és un espai on cada llibre és també una petita porta a aquesta percepció, tenir també les sales per escoltar la música, vull dir que és ideal, és l'espai ideal per poder fer-ho. Dissabte 18 d'abril a les 12 del migdia.